d'aquests que és gratuït, ah, sí? També, que farà tot, per tot Cervera, que també precisament hem implicat a les escoles de que la canalla sàpiguin que hi haurà aquest trenquet, perquè això motiva els pares, perquè es donaran tomb. I a més també és bo que la gent de la Segarra coneixi el que hi ha allà, no? I això ens passa, que moltes vegades el que tenim més a prop no apreciem, bueno, però això entra dintre del joc i aquestes coses, jo saps que quan vols vendre un producte, pues, el màrqueting marca unes pautes, no? Aquest any també, com que obrirem el centre d'acollida turística de Catalunya, Cervera, ja un dels centres d'acollida turística, és molt important, això aglutinar a turistes, que clar, això és una xarxa de 9 centres turístics, no? De tot Catalunya. El de Cervera està basat en la Generalitat de Catalunya, però clar, hi haurà uns productes comuns que vendrem, però Cervera tenim els nostres propis. I el dir Cervera també parla de comarca, la Segarra, tenim uns productes propis. Pues allà es tracta de vendre aquests productes propis i el turista que ve, pues ara que no vingui sol i que va perdut perquè busca un mapa per veure on és la universitat, on és Santa Maria, on és el naixement de la Generalitat, pues ara estarà tot englobat dintre del centre, que hi haurà uns serveis de cafeteria, de guia, de botigues, tot això, pues, vulguis o no vulguis. El que deia en Jaume, no? El tindre que es prem una mica més, no? hem de treballar i fer una mica millor. També no? Fem una cosa per a la gent una miqueta més grandeta, de jovent, parlo de jovent, que és la ruta dels pubs. Ah, molt bé. Aquesta ruta... Aquí és la que aneu vosaltres. Bueno, sí, jo no diré pas que no, penso anar, si em deixa la senyora no tinc cap inconvenient de donar una volta almenys, no més d'una no. Com el Jaume, però bueno, és per aquest jovent que ja s'espavilen i tiren de valent, no? Llavors hem fet la ruta dels pubs aprofitant el trenquet aquest. Vale? Molt bé, i d'aquesta manera no hem d'agafar el cotxe. No. Molt bé, una bona petjada. I el trenquet donarà voltes. Passarà per tots els pubs. A cada pub farà una parada, pujaran gent, baixaran, tornaran a mirar. Molt bé. Aprofitant això. I quin horari tens aquest tren? Aquest tren serà de 3:45 fins a 3:45. 4. O sigui, fareu l'horari de... sí, dels pubs. Dels pubs. I així tots restaran també... Bueno, que normalment ja saps que això sempre s'allarga, no? Bueno, però no. Hi ha un horari ara no ho direm que... nosaltres. No, bueno, però bueno. Això, Però si anem permissius, també. L'horari és aquest, Quin és l'acte que cada any vosaltres, cadascú de vosaltres segurament que té un acte com a més especial, no? Perquè, clar, en quina edició ens trobem de la fira? A la 66. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, la 66. Déu-n'hi-do. Quin és l'acte que més us agrada? Que allò que dius, això no ho podem perdre. No sé. Per mi com a cosa tradicional, bueno, primer hauria de parlar Pujà, perquè és més gran que jo, però el dret, l'educació m'ha ensenyat que primer parlin els senyors grans, no. Bueno, els apaixats de joventut, no? Jo no et puc dir una cosa concreta, el que voldria és que vingués molta gent, que llavors veurien el que es fa i de la forma que es fa. Uh-huh. Per tant, a mi, jo quan vaig entrar de regidor, la meva idea d'il·lusió és que es convertís en una mostra de gastronomia, però ben feta i tirada. I ho anem fent, de mica en mica, el que passa, que costa molt. Costa. I tu, Jaume? Pues a mi el que m'agrada més, i realment ho dic, és la desfilada de tractors. Perquè són els que des de petita hi havia sempre Cervera, la pagesia. La pagesia ara, no hi ha dubte, cada vegada es va reduint més, però per mi és un acte molt entranyable, la desfilada de tractors de la pagesia. Doncs no estem parlant de broma, 66 edicions són complicades de fer, i arriben, i aquest cap de setmana, doncs com ara el Julià ens ho deia, no? Cervera t'espera. Una bona oportunitat de viure la fira en primera persona, amb activitats per tota la família, per grans i petits, i l'únic que totes les activitats són gratuïtes, l'únic que he de fer és... si volem fer un extra, doncs, a veure, ens hem de rascar la butxaca, però amb preus que seran molt assequibles. Molt assequibles, aquesta és veritat. Que vagi molt bé, de veritat. Bueno, t'hi esperem, cada any t'invitem. I escolta, cada any no puc anar, però és que tinc un problema. Si he d'anar a tot arreu, que passa pel cafeïna, llavors no tindria vida. No tindria, no podria sortir aquí, no ho entenc. De veritat, moltíssimes gràcies per haver vingut amb nosaltres, per compartir aquesta estoneta i per explicar-nos tot el que esteu fent. Gràcies a vosaltres per haver-nos invitat aquí i que us interesseu pels temes que hi ha Lleida, no sols Lleida capital i altres, sinó la Segarra, també forma part de Lleida. És difícil, però intentem no centralitzar. Moltíssimes gràcies i bona fira.
Gràcies, venga. Nosaltres ara parlarem d'altres activitats que es fan durant tot aquest cap de setmana. El comerç just també té un bon tema per explicar i ho farem... Ui, que m'enganxo i tot, eh? Me diuen tantes coses boniques aquests senyors. Fem una pausa i parlem de comerç just i la manca ètica.